preordinari d'avui ha sigut un ple bastant rutinari, s'han aprovat tràmits, coses així molt rutinàries. Una d'elles ha sigut la subvenció que s'ha demanat per al cofinançament de les obres que hi haurà a la, a la nova residència de, de gent gran d'aquí a Vandellós. Una altra moció que hem aprovat, que la va presentar originalment l'equip de govern, finalment ha sigut una moció de, de tots els grups polítics, ha sigut la, la retirada del nomenament de del Franco com a alcalde honorífic i perpètu del nostre municipi, considerat que és una notícia que va sortir al diari recentment, i com molts altres pobles hem considerat que doncs, una cosa doncs, plenament democràtica i això és retirar un títol amb un, amb un dictador. I l'última cosa que ens de fer esment és eh, el pla urbanístic que s'havia presentat eh, respecte a la zona de la platja del Torn. Hi havia un pla urbanístic, eh, es que ha rebutat en contra, però considerem que és una ocupació d'un espai d'interès doncs, interés, d un natural, un espai proper a la platja, amb, amb amb un paisatge doncs, interessant i considerem que aquest pla representa una certa ocupació i utilització privada d'aquell espai. D'aquí el nostre vot contrari en aquest pla.